Hola, bon dia, soc la Mireia, soc d'Artijocs, som una botiga de jocs i joguines que estem situades a Cardedeu, però també tenim botiga online i estem adherides al Tot Joc des de ja fa molts anys, ens interessa molt defensar el català i aquí a la botiga trobareu tot ple de materials i jocs i joguines en català. Avui us volem proposar dos dels que tenim. Un d'ells és l'Emboscat, és un joc de taula a partir de 8-9 anys que el que es tracta és de crear un bosc i el seu microclima per tal de fer-hi viure el màxim d'éssers vius possibles i guanyar qui té més punts, evidentment. Està tot en català i és una manera d'aprendre també el nom d'arbres i plantes i animals i és un joc molt divertit. I l'altre material que us volíem ensenyar és el Petit Morfe. És una caixa de meditació per infants on amb ella poden fer meditar, mindfulness, i bàsicament aquí hi ha una rodoneta que van triant i poden triar, doncs, jo què sé, escoltar una meditació al voltant de l'elefant al bosc, per exemple. Doncs, L'elefant de la muntanya. llavors. Anem de viatge. Al mig de les muntanyes. I la criatura amb això pot escoltar la visualització o la meditació en català. Però abans d'això,